Bona tarda. Em sentiu bé? Sí? Bueno, soc el Toni Mas. Vinc de Peramola, del sud. Soc el candidat de Compromís per Peramola. I us vinc a parlar de despoblació. A mi també em va trucar l'Òscar. I em va dir, escolta, has de parlar de despoblació. Llavors vaig dir, estic vestiràs de negre, perquè com que és com ho veiem, no? Doncs dius, bueno, doncs... Però sabeu què? Que hi ha una sortida, que ens costarà, però us l'explicaré. De despoblació fa molts anys que en parlem. A Peramola teníem un escriptor, Jesús Pallarès, que al 1900 ja parlaven que se n'anava molta gent del poble cap a Barcelona, a fer de forners. A Coll de Nargó hi ha un altre escriptor, Marcel Fiter, que en un dels seus llibres diu que un dels motius perquè la gent se'n vagi dels pobles és el que ell en diu els cacics, la mala administració, la dificultat perquè la gent es pugui tirar endavant. I aquí és on nosaltres podem fer alguna cosa. En definitiva, la gent se'n va perquè el que vol és trobar millors oportunitats. No sé si heu vist el Pau de Pons, que és aquell que publica vídeos al YouTube. Doncs, què li passa? Que ell se'n va cegar, però la nòvia, doncs el que vol és una mica d'animació, i se li'n va, i es queda sol. I això és una mica el que ens està passant als pobles. El que no pot ser és que l'administració ens posi les coses més difícils, que tinguem la xarxa wifi que tenim, doncs que tinguem les dificultats que tenim, que ens costi tant pagar l'energia, sobretot a l'hivern, quan hi ha tants mesos d'hivern. I hem de mirar de reeducar la nostra administració, els que ens podrien ajudar, perquè això no passi. Perdoneu que sigui tan franc i tan directe. La Guàrdia Civil, que va venir aquí a la Seu, i no parlo de l'1 d'octubre, parlo de fa uns dies, no va venir perquè sí. No va venir a dir bon dia. No va anar al Consell Comarcal a saludar. Van anar-hi perquè les coses no es fan bé. I fa molt de temps que no es fan bé, i ho sabem tots. Jo el que demano, tant si estem al govern com si estem a l'oposició, és que canviem aquestes coses, com l'urbanisme, com aquesta mena de xarxa d'influències, que sobretot aquí a la Seu és diferent, és una ciutat més gran, però els pobles petits ho patim molt més, això. Nosaltres som al sud, no sé si veieu Joc de Trons, diuen els del norte. Doncs nosaltres som els del sud, podríem ser els del nord, diguéssim, no? O sigui, molt poca gent, tots els que esteu aquí, si em votéssim a Peramola, trec majoria absoluta. Però això no serà així. Segurament aniré a l'oposició i faré el que pugui des de l'oposició, perquè la idea és treballar per canviar les coses, perquè hi hagi un futur, perquè hi hagi una manera diferent de viure i perquè puguem poblar. I com poblem? Nosaltres ja hem començat a poblar, i no us penseu que hem incrementat la nostra activitat sexual, que també. Però, per exemple, a Oliana tenim el Patxi, un escalador, ha estat campió del món, ara amb la seva dona han tingut un nen. A Coll de Nargó tenim el Miquel Blanco, que també porta una nena que la porta al col·legi de Coll de Nargó. Són escaladors, van venint cap aquí. A Fígols d'Organyà tenim el Cris Bevins, que ve de tant en tant i passa llargues estades aquí. Tenim gent que comença a repoblar, i és la gent que volem que vingui, i els que siguin, però els hi hem d'oferir moltes coses. Penseu una cosa, fer carreteres molt bones i molt ràpides, a vegades per lo que serveix és perquè la gent foti el camp més ràpid. No sé si heu vist que molts pobles del voltant, de la Seu i al sud de la comarca, just que la carretera està feta, doncs allà ja marxa fins l'últim, per poder pujar al cap de setmana. El que hem d'intentar és que la nova generació, els joves, sempre se'n volen anar, volen sortir, volen anar a conèixer món, però que almenys, si tornen, que puguin tenir oportunitats per fer les famílies aquí, que és el que volem. Us parlaria de coses que es fan malament, però prefereixo parlar-vos de coses que es fan bé, perquè en realitat el que es fa malament ja ho sabem tots. Només us puc dir que des de Peramola treballarem per canviar això i espero
que voteu Compromís aquí a la Seu i es pugui fer el mateix. Gràcies.